Presentem el meu compte ambiental, un sistema de bonificacions per als ciutadans i les ciutadanes més responsables ambientalment dels 93 municipis del COR. A través del meu compte ambiental, els ciutadans i les ciutadanes acumularan ecopunts, que es traduiran en descomptes a la taxa del COR. I de quina forma aconseguís aquests ecopunts? Anem a veure un exemple. Suposem que una família A o una empresa té una actitud, diguem, poc respectuosa amb el medi ambient, ja que no separa ni recicla. Els seus residus hauran de ser tractats en una planta mitjançant costosos processos de tractament. A més, donat que els residus no estaven prèviament separats, molts d'ells acabaran com a rebuts a un abocador. Evidentment, aquesta família o empresa no acumularà ecopunts i no obtindrà descomptes a la seva taxa. Imaginem, en canvi, que una família B sí es preocupa per separar els seus residus més contaminants i perillosos, dipositant-los de manera gratuïta en qualsevol ecoparc fixe o ecomòbil de la nostra xarxa, prèvia identificació a través del seu DNI. Com els residus estan prèviament separats, costa molt menys diners el seu tractament a través de gestors autoritzats amb totes les garanties mediambientals. A més, quasi no es produeix rebuig, pel que es minimitza la quantitat de residus que acaben a l'abocador. La família o empresa B acumularà major o menor nombre d'ecopunts en funció del tipus de residus que recicle. Quan més contaminants i perillosos, més punts. I a finals d'any, el COR premiarà aquest comportament amb una bonificació en la taxa de tractament. Fàcil, no? Ara, al COR, el comportament ambiental de cadascú té premi gràcies al meu compte ambiental. Consorci per la gestió de residus. COR.